Benvinguts a Tas de Lletres i benvinguts a un nou programa amb el qual contem amb la col·laboració d'en David Gómez Simó, que ens portarà, com fa habitualment, dues obres d'aquelles que hem de tenir en un lloc preferent, obres d'aquestes de capçalera. Dues obres que us sorprendran. Però primer de tot saludem a en David. Benvingut a Tas de Lletres, David. Molt de gust de tornar a estar aquí amb tu. I quins són els llibres que ens portes, doncs, avui? Doncs avui portem dos llibres ben diferents perquè estem parlant de còmics. Còmics. Còmic o novel·la gràfica? Còmics. El terme novel·la gràfica és un terme que prové del segle XIX i que no tenia que veure amb el còmic, que en aquell moment estava naixent, sinó que tenia que veure amb uns llibres que tenien uns dibuixos en forma de quadre, on a cada pàgina es repetia el mateix dibuix, però anava presentant petites variacions fins que al final de totes les pàgines havia explicat una història. Llavors, en els anys 70, a Estats Units, que tenien un còdic, era el còdic Hays, que censurava determinades coses, el còmic també estava censurat. I tenien que dur l'etiqueta de per majors de 18 anys o fins i tot que no era adequat pels nens. Llavors, en Will Eisner va crear un còmic fabulós i quan van a veure el seu editor, li va dir: jo no he fet un còmic, he fet una novel·la gràfica. Ah, molt bé. Molt intel·ligent. Sí, a més ho va fer aposta perquè així es podien saltar aquell còdic de censura que hi havia. I darrere d'ell, degut a l'èxit que va tenir el seu còmic, van venir els altres autors tots disposats també a saltar-se la censura que imperava. Per tant, van començar a reutilitzar el terme novel·la gràfica. Novel·la gràfica. Però el nom correcte seria còmic, que és el que el defineix. És com si per termes de censura al cinema no li volguessin dir cinema, li diguéssim d'una altra manera. Audiovisual o aquestes paraules així que ens inventem de vegades. M'has dit ja un autor que és Will Eisner. De quin llibre estem parlant en aquest cas? Doncs en aquest cas estaríem parlant de Contrato con Dios. Contrato con Dios és una història ambientada en els Estats Units de postdepressió, ara estaríem ja als anys 40-50, on un jueu que ha fet un pacte amb Déu i s'ha pogut salvar de l'Holocaust, acaba renegant d'ell per la mort de la seva filla. A partir d'aquí veurem la vida en l'avinguda i en el carrer on ell té un edifici en propietat i on veurem també tota la vida d'aquesta gent en aquell moment. Trobarem personatges com un porter pederastre que es viu obsessionat per una nena que arriba a manipular-lo, una noia que voldrà pujar a l'escalafó social aprofitant la seva bellesa. Trobarem un personatge que canta pels carrers per guanyar-se la vida, però que perd la memòria i no sap com tornar als llocs on ha triomfat. Total un recull de persones perdedores que reflecteixen la vida dels Estats Units de la depressió, de la gent de carrer, realment. Per tant, és un llibre de denúncia i per això intentava saltar-se aquesta censura que hi havia en aquell moment, lògicament, clar. Evidentment, o sigui, això pensant que hi ha l'estereotip de que els llibres en dibuixos són per nens, una història com aquesta no podia mai passar una censura, pensant que això s'ho podria llegir un nen. I el segon llibre que ens portaràs? Doncs el segon llibre que portem és un dels còmics que han marcat un abans i un després dins d'aquest món. Estem parlant de Maus. Maus, sí, de l'Art Spiegelman. Efectivament. Maus és una història real on el protagonista, recollint les vivències del seu autor, millor dit, recollint les vivències del seu avi, construeix tota la història de l'Holocaust, des dels guetos a Varsòvia, els camps de concentració. Però a més ho fa d'una manera que en el seu moment va ser criticada, que és presentant els jueus com a rates i els nazis, en aquest cas en concret, com a gats. Sí, podria ser un motiu de crítica, clar, però... Bé, ell, l'autor, sempre ha defensat que ell ho va fer-ho perquè parlava d'una raça oprimida davant dels opressors. Correcte. Hem de pensar que aquest llibre, i això sí que li dona el valor com a llibre i com a... O sigui, no hi ha tant com a TVO, que moltes vegades és pejoratiu, va guanyar un Pulitzer. Un Pulitzer per un còmic. Per un còmic. Ha sigut l'únic cas, va ser l'any 92, però va ser tot un esdeveniment dins del món del còmic. Un premi tan important amb una obra d'aquest estil. Bé,
així doncs tenim Contrato con Dios, de Will Eisner, com hem dit, i Maus, de l'Art Spiegelman. I per cert, que un és en català i l'altre el tenim en castellà. No hi ha traducció al català o aquest és un tema que també s'ha de posar damunt la taula amb la qüestió dels còmics, potser? Hauríem de posar-lo i, a més, posar-nos molt exigents amb les editorials. Efectivament, en el món del còmic es tradueix molt poc al català i el que es tradueix són llibres que tenen les ventes garantitzades. En aquest cas en concret, Contrato con Dios, per exemple, a pesar de significar el que significa dins de la història del còmic, no té traducció al català. Maus, sí. Podrem trobar... Potser perquè va guanyar el Pulitzer i això li va donar una certa embranzida. Efectivament, Persepolis, que és un còmic que fins i tot ha tingut adaptació cinematogràfica, està traduït al català. Però després trobaràs altres obres que difícilment trobarem edicions en català. O ja no edicions, o sigui, sinó compromís editorial per distribuir-les. Correcte. Doncs, tal com hem dit, Contrato con Dios, de Will Eisner, i Maus, de Art Spiegelman. I, per cert, que potser donaria peu a algun altre programa dedicat als còmics, perquè crec que ens hem quedat una miqueta encara amb coses per dir sobre aquest món. Podem tornar als còmics perquè realment és un món molt ampli i amb molt bona literatura. Cosa que de vegades no tenim en compte i com ha dit ara fa un momentet en David, que perquè hi ha dibuixos sembla que hagi de ser per criatures i que no tingui una validesa, i en canvi és evident que hi és. Doncs molt bé, ens trobem en un altre tast de lletres. Moltes gràcies, David, per haver col·laborat amb nosaltres i fins la propera.